Hola, pues gràcies per venir, gràcies a la Fundació Salvador Seguí per convidar-me, gràcies pel llibre i la dedicatòria, molt agraït. Estic una mica cansat, però intentaré anar molt ràpid per ser breu, perquè se'ns està fent tard i no començo per la conclusió. Jo vinc de part de l'Assemblea de Vallcarca, que la Vallcarca és un barri molt petit que tenim 15.000 habitants, que està al nord del districte de Gràcia. Vam tenir un pla especulatiu que va destrossar un 25% aproximadament del territori, o sigui, està ple de solars, és Sarajevo, i arrel del 15M, que aquí s'ha dit molt, també ja doncs vam fer la típica tornada als barris després de Plaça Catalunya i es va crear aquesta Assemblea de Vallcarca. Amb els anys doncs va esdevenir un... No, ja no té res a veure amb el que va ser el 15M, ara és com diguéssim una associació de veïns molt gran, on s'aglutina doncs, des de gent de les feministes de Vallcarca, on s'aglutina gent de les AMPAs de les escoles, hi ha l'associació de veïns, hi ha l'assemblea llibertària, hi ha l'observatori de Vallcarca, que és com una associació cultural que recull fets històrics i documenta la història del barri, hi ha gent individual, etcètera, etcètera. I en definitiva el que l'Assemblea de Vallcarca vol és obtenir un barri popular. Nosaltres tenim l'oportunitat de, com que aquest barri està destruït i s'ha de refer, vam dir, hòstia, tenim una oportunitat aquí d'or per organitzar-nos, per organitzar diferents aspectes de la vida, diferents col·lectius i esferes que estan treballant, des de l'educació, la lluita per l'institut, etcètera, etcètera, i col·laborar per aconseguir doncs, aquest barri que vam decidir fa ja 3 anys en un petit congrés que volíem. No? Les línies de treball eren molt senzilles, era un habitatge per tothom, habitatge per la gent treballadora, una economia circular. Nosaltres no volem que s'instauri el model neoliberal d'uns treballen i els altres xuclen els diners del benefici que tu generes treballant, sota més a petita escala, no? Creien en l'economia social i solidària, etc. No tenim institut, llavors també era un pilar del nostre barri que ja ho estem més o menys estapanyat, el tema de l'institut. I després era trobar punts, generar una comunitat. Nosaltres li diem el barri-poble, no? Que no és que... No? O sigui, no volem que els llaços comunitaris que generen en un barri entre tothom més o menys es coneix, o si no et coneix algú que et coneix a tu, doncs creen uns llaços que fan que la solidaritat s'accentuï. Aquesta solidaritat doncs ara l'estem notant molt, per exemple, amb el tema de la pujada dels lloguers, etc. Doncs tenim una comissió d'habitatge que treballa aquests aspectes, que està doncs, molta gent a través de les escoles, sobretot, doncs, està venint i estem obtenint bastantes victòries. El tema que avui ens porta aquí és els 100 anys del Congrés de Sants. Nosaltres un cop a l'any fem un congresito i fa 3 anys vam fer el congresito. Que amb això no vull dir que tingui res a veure perquè no érem ni... érem 50 persones, no? I no representàvem poder 100 persones. Però el que va fer en aquella època la CNT, creiem que l'important és aglutinar forces, no? Ja crec que ja s'ha explicat bastant. Però nosaltres una mica el projecte que tenim és molt semblant al que va passar en aquell temps. Nosaltres creiem que ajuntant la nostra comissió urbanística amb la gent de les AMPAs hem aconseguit que l'institut es faci, i es faci, nosaltres dèiem, i es faci ràpidament. Ara la Generalitat ja ens aprova els pressupostos i tenim un institut. Posant en contacte, per exemple, el tema de les escoles amb l'Assemblea Feminista, aquesta vegada del 8 de març, doncs va tenir, per exemple, no tinc les dades jo, no sé si vosaltres, però va ser una de les poques escoles al Montseny de Vallcarca on va haver-hi una parada, només va haver-hi serveis mínims, a la Fusteria, que és com el centre social que tenim així de l'estil de Can Balló, però molt, molt, molt més petit. Vam fer una trobada on els homes organitzaven, diguéssim, les cures i el menjar i el puesto infantil, i les dones doncs feien més el tema de les manis, les pintades, les pancartes, i sortir al carrer i cridar i això. I una mica creiem que allò que es va donar fa 100 anys, que era unir, conglomerar, fer crear aquestes sinergies en les lluites, creiem que donen molts bons resultats. I
ho estem veient perquè ja us estic dient, o sigui, és un barri, amb tot el respecte pel meu estimat barri, de merda, que som 14.000 persones o 15.000 ara mateix, i l'hem posat al mapa, i no l'hem posat al mapa perquè sigui bonic, perquè tingui cap museu ni res, l'hem posat al mapa doncs perquè hi ha un moviment popular que està reivindicant coses, que està agafant força, que té uns arguments que poden anar més enllà de les persones ideologitzades d'esquerra o del moviment X que sigui, i que la gent està comprant, diguéssim, que la gent ho sent i diu això no és una bajanada, això és algo que té sentit comú i això és algo que més o menys s'està aconseguint. Després una cosa que també s'ha dit per allà, quan tu comences a tractar molts temes i vas a com els tempos d'avui en dia són molt ràpids, tu has d'aprendre a delegar. I això és algo que en els moviments actuals costa molt. O sigui, jo que vinc de l'anarquisme postmodern dels anys 90, o sigui, això era una bogeria, o sigui, tu no podies delegar en ningú res, era tot, us teníem que fer tot entre tots i no sé quan, i acabàvem tots bojos perquè no, és molt difícil fer-ho tot. Llavors, crec que algú que denota la maduresa, tant del nihilisme com el que estem intentant extreure per posar-ho en pràctica a Icarca, és aprendre la delegació, perquè no és dolent, no sé, és una... Necessitem temps per viure, necessitem temps per cuidar de les filles, per anar a prendre cervesa amb els amics, per també tenir una vida una mica plaent. I llavors, si tu vols fer això, has d'aprendre a delegar i has d'aprendre a confiar en les altres persones. I això és un fet que això es feia molt en el narcosindicalisme, que els moviments socials avui en dia i els moviments populars amb aquesta postmodernitat tan horitzontal, a vegades estem confonent l'horitzontalitat amb l'antipràctica i estem buscant-nos les derrotes. Després a la xuleta on vam passar més o menys el que tenia que parlar era el tema de les relacions amb l'anarcosindicalisme o amb el sindicalisme revolucionari. Nosaltres en un principi, quan vam fer aquell congressito, doncs vam decidir, vostè que va dir una cosa que tracti l'habitatge, no sé què, i vam dir una cosa que tracti el treball, el tema de l'explotació, i vam cometre la innocent errada de crear un sindicat de barri. Gent que no teníem ni pajotera idea de sindicalisme, del món laboral, de les vicissituds legals, l'únic que fèiem era donar-li a Tabarra una advocada que es va oferir molt amablement a assessorar-nos, i llavors, després, això va ser fa 3 anys, des de l'any passat que hem decidit que el que farem és més en la línia del Congrés, és lluitar colze a colze amb els sindicats que millor, o sigui, que més s'avinguin a col·laborar. Nosaltres, per exemple, quan abans hem parlat de Deliveroo, dos dels portaveus de Deliveroo del barri, vam ajudar, vam fer poc comú, vam treure pasta, vam tenir els mitjans de... els pocs mitjans que disponem l'Assemblea de Icarca per d'això, i ara estan fent la cooperativa, l'Assemblea també ha col·laborat econòmica amb la cooperativa. Ensenyament, no sé si recordeu una vaga d'ensenyament que va haver-hi fa temps, que sobretot la va convocar la CGT, o únicament la va convocar, únicament la convocar la CGT. En les mesures de les nostres possibilitats vam anar a ajudar els pobres de vegades que s'han de patejar tots els col·les, els vam ajudar i vam nosaltres, en la mesura de les nostres possibilitats, anar que veiessin que també les famílies i alguns dels monitors i això també estan per aquella vaga. I el resultat és que, per exemple, a l'escola de la meva mare, gent... Jo crec que la CGT està agafant un renom i treballadors que... pares inclús que treballen a la Caixa, a la Fundació de la Caixa, s'estan sindicant la CGT perquè són aquestes petites coses que diuen hòstia, ara no li veus el què, però mica en mica sobre la pica. Metro. Metro vam col·laborar amb Solidaritat Obrera, que també tenen secció, amb CGT, li vam portar, vam dir, mira, estem sentint a la Bodega La Riera, que és com la botega cooperativa, és com el bar cooperatiu del barri, estem sentint que inclús a la Bodega Cooperativa del barri va gent sobretot d'esquerres, i inclús allà sentíem gent que deia, esto es del Metro, no sé què, vam portar Toni Edo, crec que es pensava que era portaveu de CGT Metro, al mig del barri, i allà va dir, bueno, aviam qui critica els treballadors del Metro. Vull dir, són aquestes coses que crec que tenen molta més força. 3 d'octubre, no falta que en parlem, també molt fort, el 8 de març, crec que aquesta és la nostra aportació. El que nosaltres veiem és que des de les assemblees de barri no podem portar la feina laboral perquè és un món molt difícil. El que hem de fer és
des dels barris, des del territori, des de l'associacionisme, des del moviment popular, portar el sindicalisme als barris. I després una cosa molt important que nosaltres estem veient, que és sortir de l'armari. És sortir de l'armari. O sigui, hi ha molta gent que a mi em ve a l'escola, jo també soy superradical, però t'ho diu en veu baixa. No ho diu, no agafa allà i es planta a l'assemblea de l'AMPA i diu, mira, doncs que vingui... Per exemple, vam tenir un problema de que la interina de la meva filla petita, la que va tercer, doncs ha agradat molt, és una dona molt maca, i tota la classe, tot pares i nens estan encantats. I què ha passat? És interina i ara ho tinc a marxar. Doncs vam agafar, i clar, què podem fer, què podem fer? Jo va haver una concentració, vam dir, hòstia, doncs portem, mira, la CGT, l'està... No parlo de CGT només perquè sí, la Fundació Salvador Seguí, però és que dona una casualitat que sobretot estem treballant amb ells. Vam dir, mira, hi ha gent que està treballant per això, no sé quantos, doncs mira, la interina, no sé si us ha aparegut alguna assemblea, però em va dir que es volia informar com estàveu fent tot aquest tema. I una mica, després, l'altra línia que tenim de treball sobre això és que, per exemple, hi ha molta gent que està allà a l'Ocupa, dándolo todo, a l'assemblea feminista, després se'n va a l'assemblea de barri, després monta una mani contra l'especulació, no sé què, i després està treballant en un bar per 6 euros l'hora. I llavors nosaltres això és un com t'ho diria, una contradicció, és una cosa que creiem que no pot estar passant i que nosaltres creiem que les lluites s'han de basar, o sigui, que l'activisme està molt bé i que la solidaritzar-se amb altres qüestions o amb altres lluites, però el primer és dedicar el que t'afecta a la teva quotidianitat, com poden ser les lluites de gènere, si ets dona o si tens alguna sexualitat diversa, com t'afecten al treball, si tu estàs cobrant 6 euros l'hora, hòstia, és que... No sé si m'estic explicant. I una mica el que estem intentant és que tots aquells activistes que són al curro, que passen de follons al curro, doncs vegin que no, que és una contradicció que tu estiguis allà a l'Ocupa liant la parda, però després a la feina te'n sentis la boca, no? Com això que també estava parlant el Marc, aquesta diferència entre la vida del treball i la teva vida de després del treball. O sigui, s'ha d'unificar criteris perquè si no és que vivim una esquizofrènia postmoderna que no hi ha que ningú s'aclari. I bueno, i una mica ja per acabar així com a conclusió, que això ja és una reflexió personal, més que això de l'assemblea no ho parlem mai, però com que a vegades l'activisme en l'actualitat busca més la diferència, busca més no potser dividir, però sí en blanc, no, jo pateixo d'aquí i d'allà, jo pateixo d'aquesta coseta, jo pateixo d'aquesta, i jo tinc aquest problema, i a vegades no veiem que potser estem davant d'un mateix monstre, no? Que és com aquest capitalisme neoliberal, però que estàs contra la vida, contra la bona vida. I nosaltres, això sí que ho diem des de l'assemblea, que nosaltres el que lluitem és per un barri popular i per la bona vida, que és una cosa que hem copiat del zapatisme. I que creiem que perquè aquesta bona vida s'extengui i tothom la puguem disfrutar, hem d'agafar tots aquests temes que heu dit molt bé tot i no em vull repetir, però l'habitatge, el treball, l'educació, el gènere, l'alimentació, la salut, el territori, el tema ambiental, tot això ha d'agafar-se, s'ha de quallar, ha de fer un nou discurs on la seva totalitat digui estem farts d'aquesta nova vida, estem farts d'aquest capitalisme i el que volem és perquè no ser pobres, perquè quan no ets pobre econòmicament tens temps, però és que a vegades els que no són molt pobres són pobres temporalment. I llavors aquí hi ha una contradicció brutal, saps, que no ens permet ni disfrutar a vegades de la vida, ni a les nostres famílies, ni als nostres companys, ni a les nostres amistats, que és el que tot aquest conglomerat de lluites que creiem, que si algun dia, tal com nosaltres ho estem portant a terme en la mesura de les nostres possibilitats, en un barri, en un microbarri, creiem que això s'hauria d'anar ampliant. I una cosa que, per exemple, amb el Marc havíem parlat temps, una assemblea social catalana o una assemblea social en un àmbit més ampli que pugui aglutinar totes aquestes lluites i que pugui generar interseccions per així, aviam si comencem a tenir una mica, a obtenir victòries i acumular més forces per obtenir més victòries en algun dia tenir una, diguéssim, el poder de fotre'ls una patada al cul a tota aquesta gent que ens està fent la vida impossible. I fins aquí. Com que ens hem passat una mica de temps,
sembla fer una ronda de preguntes, si teniu alguna, cosa que comentar, i després pues, algun de les persones que estan aquí a, la mesa pues, podrà respondre. Tot això rapidillo, perquè tenim com a molt 15 minuts, d'acord? Bueno, creo que somos suficientes para no entrar. Buenas tardes a todos y felicitaros porque hacía yo a tiempo que no estaba rodeado de gente tan excelente como lo que estoy ahora. Solamente yo el mundo feminista lo conozco solamente como literatura, pero si se puede ver el mundo de una forma masculina o de una forma feminista, me gustaría que usted, que está al lado de Enric, me comentara exactamente cómo es vivir y educar en feminismo. Nada más, gracias. ¿Ya me pregunta? ¿Algo más? Es gratis, ¿eh? No hay que pagar. Home, a veure, la cosa que planteges no dona per un quart d'hora, dona per un, per un mes sencer. Explicar què és viure el feminisme i què és el feminisme. Vull dir, vamos, no tindríem temps ni per començar, però vamos, si Rosalía et vol donar dues pinzellades... Pues, sí, sí, sí. És que, clar, és el que ha dit el Quim, com vols que això se parli en 5 minuts? És que això seria un debat que fins i tot ens estem plantejant nosaltres moltes vegades, no? A veure, el que passa és el que sí que, hem de tenir en compte, que abans també m'havia oblidat, és, a veure, tot aquest sistema qual estem visquent, aquest sistema capitalista que s'envolta a tot arreu, no? Està basat en un patriarcat, en un sistema patriarcal. Llavors, fa molt de temps que les dones... Molt de temps, clar, jo no puc parlar per les dones anteriors, que sí que són les que jo he llegit a nivell històric, perquè fa molts anys que jo intento la meva vida sigui feminista. Jo sempre explico una cosa. Saps quan vaig ser feminista? Jo sempre explico que a mi em va fer feminista el meu pare. I jo sempre deia això i pensava que la gent m'entenia, pensava, no? Clar, l'educació d'abans, etcètera, etcètera, etcètera. I un dia em van dir, hòstia, que guai el teu pare. I vaig dir, no, el meu pare no. Al revés, em vaig tornar feminista perquè el meu pare, jo sentia una discriminació tan bèstia en referent a mi, amb el meu germà i amb els homes d'aquella casa, que l'única que treballava era la meva mare, i jo i la meva germana perquè érem dones. Llavors jo vaig començar aquí a rebel·lar-me i jo en aquell moment em vaig sentir, no es parlava llavors de feminisme, evidentment, jo vaig néixer amb encara con todo el paquito allí, tota la dictadura, no es parlava de feminisme, no es parlava de drets de les dones, és que les dones no teníem ni sexualitat. I llavors, és una manera, per això jo deia, una manera de viure la vida, és les dones sempre ens hem sentit que hem estat, no és la situació marginal, és menys que nada. I tots els 40 anys que va fer el franquisme es va dedicar a matxacar les dones, a fer-nos que érem re de re, menys que nada. Menys que nada, sumisses, callades, sota el poder de sempre els homes, o el pare, o el germà, o el marit. I no tenies personalitat, donava igual. Llavors, això és una manera, si les dones han tingut, hem cregut, o moltes, hem cregut en ser feministes, és per la lluita per aconseguir uns drets que no teníem. I ara entenem, ara que estem aconseguint, que ens falten moltes coses, però estem aconseguint una sèrie de drets que no teníem, bueno, sí que teníem, quan estudies a les dones de la República, sí que ho teníem, però després amb el franquisme es va perdre tot això,
després d'aconseguir tots aquests drets, ara estem plantejant-nos què és el que volem com a dones. Jo quan he llegit aquella frase, no l'estic llegint de broma, quan un home ens diu dones que no sé què, no sé quantos, em molesta perquè ha de ser un home que m'ho digui, entens? Però bueno, també és un concepte de vida i el que diu el Quim, no m'estaré aquí ara, no sé, això serien debats molt, molt, molt més llargs. Jo no et puc dir com és viure la vida un home, perquè no sóc home. Però sí que sé com és viure la vida una dona i com he tingut que aconseguir tots els drets, fins i tot poder estudiar, perquè com que jo era dona, no estava valorat que les dones estudiessin. I llavors això, ara que tot això sí que ho tenen les dones joves, estan aconseguint altres coses que nosaltres ni ens ho plantejàvem. Per això dic que com és ser, viure la vida feminista? En cada època es viu d'una altra manera. Aquí estem de diferents generacions i segurament que ho viuríem d'una altra manera. Però en el fons és tu empoderar-te com a persona i aconseguir uns drets que sols, per si sols, no ens donarà, i menys amb aquesta, societat capitalista i patriarcal amb la qual encara estem vivint, si no, per exemple, el cas de la manada reciente, si això no és viure amb un sistema patriarcal o els discursos que donen alguns bisbes, que mejor no entro. A ver, yo me declaro machista, pero estoy haciendo todo lo posible, puedes estar segura, de no querer serlo. Pero claro, a ver, yo tengo 65 años, yo tengo una educación que a mí me han dado. Es que yo cuando empezáis los discursos de verdad feminista, lo primero que haría, tápate los oídos, nena, es cagarme en la iglesia. Pero lo primero, o sea, no esto de la sociedad machista, no, o sea, lo primero es cagarme en ellos. Y entonces, pues empezar a decir, pues claro, yo lo que no puedo es un bagaje que tengo, una educación que tengo, que me han dado. Yo te puedo asegurar que hago todo lo posible. Además, yo tengo mujer e hija, o sea, quiero decir que ellas ya también o sea, una vez me equivoco, pero hay veces que creo que el discurso feminista ese que tenéis, no sé, creo que no, o sea, incluye a todos los hombres, a la sociedad patriarcal y tal. Y creo que sí que tendríais que separar por decir, no, hay la iglesia, ha hecho esto, ha hecho esto, y irnos incluso educándonos un poco en el feminismo. Porque yo me siento muchas veces como cuando dicen, esto los hombres, coño, machismo, hostia. Si yo intento hacer todo lo posible por no ser machista, pero claro, a veces no puedo, o sea, evitar. Suposo que tenim una altra visió del que és viure el feminisme. Si voleu comentar alguna cosa al respecte. Jo no soc tan jove com elles, però també tinc opinió. A veure, és que primer començar perquè és impossible ara abordar aquest tema, no? Però tres coses bàsiques, com el tema del feminisme relacionat amb l'escola, però com us deia abans, des d'un punt de vista social, hem de passar aquest any, és que ens sembla que el feminisme, com nosaltres l'entenem, que n'hi ha molts, representa una sèrie de valors que ja suposen una societat diferent per a les dones i pels homes. I aquest és el concepte de feminisme, per això pensem que el feminisme és una alternativa de futur. Després, que evidentment tots portem el patriarcat a les venes, uns més que altres, però tots el portem. Però nosaltres, o sigui, un primer pas és no pensar que les dones hem d'il·luminar-vos. I la mireu-vos sols. D'acord? I, bueno, jo deixaria aquí. I deixa'm afegir una cosa, perquè crec que aquest últim comentari és especialment patir de 75 anys i pel que feies la pregunta abans. Som els homes els que tenim l'obligació de treballar-nos i de preguntar-nos què vol dir ser home i ser dona. Perquè les dones porten almenys des dels anys 70 preguntant-s'ho i treballant-s'ho i debatint-ho i treballant col·lectivament, cosa que nosaltres, evidentment, com som els privilegiats, no, oi que no li preguntaries a un capitalista
quina és la diferència entre ser treballador i ser capitalista? Doncs el mateix passa quan ets un home privilegiat i una dona... No, jo volia dir que les dones, bueno, jo sóc jove, normalenta. Media del gran, no? Diguem que portem molts anys, porto com un micro. Amb jo aquest micro no m'està gaire. No, doncs a veure, nosaltres portem molts anys fent-nos aquestes preguntes des de quan jo soc dona i nascut dona, en el cos de, bueno, que se m'ha assignat com a dona, no? I aleshores el que és veritat que estem, bueno, que perdre privilegis sempre és una cosa, doncs, costosa, no? I traumàtica, però que nosaltres fa molts anys ja que hem començat a caminar i que jo espero que els homes, doncs, es posin a caminar en aquesta línia, no? I sobretot, doncs, que jo crec que tenim tres eixos fonamentals, no? En, diguem, en els temps, no? Que és una mica, doncs, tot l'eix del el cos, les identitats, la sexualitat, no? De com ens interpel·la tot això i com ho volem viure. Després tenim tot el tema de les violències sexuals i les violències contra les dones. I després també tenim tot el tema de l'economia, de com fer que aquest món capitalista i patriarcal posi per fi la vida al centre i entre tots nosaltres, no? Que estàvem dient, doncs, els treballadors, les treballadores, els pensionistes, les dones, els estudiants, els migrants, no? Doncs com redefinir aquest nou nosaltres per fer la vida més vivible i més digna per tothom. I bàsicament jo crec que aquests són com els grans eixos que nosaltres, com nosaltres entenem el feminisme. No? Si no hi ha més preguntes... Ah, bé, bé, bé. A veure, qui ha xerrat? Vale, Emili... Jo no faré una pregunta. Ah, vale, vale. Solo dos segundos, eh? Sí, no, solo dos minutos. Rapidillo, rapidillo. Sí, ara sí. No, vull dir que quan ens vam plantejar els dos col·loquis, especialment quan ens vam plantejar aquest, ens ho volem plantejar en el sentit que anava la mateixa redacció del tema que teniu avui, no? I jo penso que tot i les dificultats que té muntar una mesa com aquesta, amb molta gent participant, amb gent que ve de moviments o de sectors socials o de plantejaments socials diversos, jo crec que ha sortit força interessant, no? I que som nosaltres, les que estem en aquesta banda, les que hem d'assumir bastantes de les coses que heu dit i reflexionar sobre elles. A mi m'hagués agradat que hi hagués més gent sindicalista formal en aquesta banda, perquè d'alguna manera el debat d'avui era per elles i per ells, no? Perquè d'alguna manera jo penso que de la mateixa manera que els moviments socials han d'apropar-se, han d'estar relativament a prop del sindicalisme revolucionari, de l'anarcosindicalisme i d'altres, opino de la mateixa manera, després de llargs anys en el moviment sindical, que el moviment sindical té moltes coses a aprendre dels actuals moviments socials i que no poden ser mons separats, amb objectius molt diferents uns d'altres, no? I en aquest aspecte dic que, bueno, que segurament que hem de repetir això i que